A continuació té la paraula la senyora Mireia Vehí de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Bona tarda, gràcies, presidenta. Bé, avui és un dia important i no és només perquè s'aprovi la llei garantida de ciutadania, sinó perquè s'aprova la llei, que és una llei que és fruit d'un procés de mobilització ciutadana. I per això les nostres primeres paraules són d'agraïment cap a la comissió promotora de la ILP. Moltes gràcies per tot i per tant. Avui també és un dia important perquè, malgrat les dificultats de poder tirar endavant una ILP, dificultats tècniques, reglamentàries, materials, avui això ha sigut possible. I aprovem una llei que és fruit d'un procés llarguíssim de recollida de firmes, de moltes hores de taules al carrer, d'una tramitació parlamentària llarguíssima, i és que hauria de ser més habitual aprovar mesures que acabin sent lleis que vinguin de la ciutadania. Però l'arquitectura de la democràcia representativa no facilita que aquest espai sigui un espai on la ciutadania pugui entrar i sortir i proposar quan vulgui i quan necessiti. Aprofito per explicar que en la ponència del reglament, des de la CUP Crida Constituent, hem estat treballant esmenes en aquest sentit, de poder facilitar que les ILPs puguin tramitar-se amb més facilitats. Per tant, les nostres segones propostes van, les nostres segones paraules d'agraïment, perdó, van per la gent organitzada, per totes aquelles imprescindibles que, malgrat els viacrucis per fer d'aquest Parlament un espai al servei de la ciutadania, no defalleixen. En tercer lloc, i ja entrant en matèria, volíem posar en valor el text inicial que la comissió promotora va treballar. Era una proposta inicial amb una lògica clara de redistribució de la riquesa, que responia a la situació extrema que viu i que vivia i que continua vivint en aquest país, que a més suposava un canvi substancial, un canvi de paradigma en la gestió de les polítiques públiques adreçades a pal·liar les desigualtats. A més, partia d'una anàlisi complex de la pobresa. Entenem que la pobresa ja no es pot analitzar amb els mateixos termes simples que ho fèiem fa 10 anys i que les noves formes de pobresa són complexes, que ja no s'expliquen sobre si algú té feina o no, o si es tenen menys fills o més. I tot això la proposta inicial ho recollia. De fet, la CUP fins i tot va entrar a un parell d'esmenes que incorporaven encara més elements que nosaltres enteníem que explicaven la precarietat a casa nostra, com per exemple el fet de tenir una situació administrativa irregular o regular o altres mesures que anaven a no restringir la renda a aquella gent més precària. Era una línia de clau una clau de renda de les iguals. No obstant això, entre aquesta proposta inicial, que com totes les propostes es podia millorar, i el dictamen que avui votarem, la diferència és abismal. I aquí difereixo no acabo d'estar d'acord amb tots els discursos que m'han precedit. Vagi per endavant que nosaltres donarem suport a la renda garantida de ciutadania, que nosaltres hem treballat moltíssim i que sempre hem tractat de donar suport a la comissió promotora en tots els debats que hem anat tinguent. Tot i això, entenem que s'ha de posar sobre la taula una mirada crítica i s'ha de dir, amb tot el respecte cap a tota la gent que hi hem treballat moltíssim, que el que avui aprovem aquí és una proposta de mínims i que no suposa una transformació de les coordenades del mapa de la pobresa de casa nostra. Per una banda, i des d'una perspectiva de gènere, la renda garantida de ciutadania té una matriu familiar.
I pot semblar un tema tècnic, però això no ho és. Per què no és un tema tècnic? Doncs perquè la unitat familiar, com a matriu per demanar la renda ciutadana, garantida de ciutadania, reforça la desigualtat de gènere en el si de la família, en el sentit que no suposa un mecanisme d'empoderament de les dones perquè no té d'entrada en compte la construcció patriarcal de la majoria de les famílies. Segurament, molts més homes que dones seran els cobradors de la renda garantida de ciutadania i les dones administraran la prestació en el si de la família. Res nou a l'horitzó o el que venim tinguent fins ara, un estat del benestar amb lògica familiarista, de gestionar el sou del breadwinner a la prestació de la renda garantida de ciutadania. Per altra banda, i des d'una perspectiva que lluita contra el racisme i contra la ghettització de les poblacions migrades, entenem que tampoc és transformadora. Per aquelles famílies migrades es demana una permanència mínima, continuada i efectiva de 24 mesos de residència legal a Catalunya. Diu la llei, literalment, que en cas que es produeixi un efecte crida, que s'haurà de constatar amb un increment de com a mínim un 10% de noves sol·licituds de renda garantida de ciutadania de recents censats a Catalunya, es podrà ampliar el requisit fins a 36 mesos. Per nosaltres aquest punt és escandalós, perquè restringeix literalment el dret a les persones d'altres orígens, basant-se en una llei d'estrangeria que és profundament racista i classista. Si bona part de les persones pobres del nostre país són d'altres orígens, el que caldrà fer és elaborar polítiques públiques que tinguin en compte que la pobresa és complexa, que les desigualtats s'entrellacen i, per tant, el que no pot fer en cap cas les nostres polítiques públiques són restringir drets, diguéssim, i, per tant, augmentar la vulnerabilitat de determinats perfils. Finalment, i des d'una perspectiva de classe, entenem que tampoc és una mesura transformadora. S'ha explicat moltíssim, la renda garantida de ciutadania és de condició subjectiva, no condicionada, i consta de dos trams. El segon, vinculat a la inserció laboral i d'obligat compliment. Dic això perquè s'ha posat sobre la taula que el dret a la inserció laboral per nosaltres no està legislat en forma de dret, sinó d'obligació. El segon tram se l'entén com a prestació complementària, són 150 euros, però es compta en el si de la prestació total. És a dir, si no s'acompleix el pla d'inserció amb èxit, partint d'un esquema fictici de mercat laboral amb capacitat d'oferir feines de qualitat, es retiren aquests 150 euros. En exempció d'aquells casos concrets on s'acrediti que aquella persona no pot treballar, però casos concrets excepcionals. I en el cas que segueixi el pla d'inserció i es rebutgi una sola feina, considerada adequada, es perd la totalitat de la prestació, encara que sigui a temps parcial i que suposi menys ingressos que la mateixa renda. Això obre tres vectors d'anàlisi. El primer, que trenca la lògica d'aquest nou paradigma que, i per tant, no és que sigui una renda vinculada a la vida, sinó que es manté vinculada al treball. El segon vector d'anàlisi és que és a dir, la complementarietat amb feines que no suposin cobrar més de l'índex de IRCC ens porta al debat que potser estem directament subvencionant, diguéssim, empresaris i empresàries que no estan pagant sous dignes. Finalment s'ha apostat per garantir la complementarietat en aquells col·lectius més precaris que ja s'han exposat i en aquest sentit nosaltres hi hem donat suport, però no deixa de ser un debat. El tercer vector d'anàlisi és que, sabent com funciona el mercat laboral, la diversitat de feines que em venen al cap sota l'adjectiu d'adequades sembla més aviat una manera de recordar a la gent que si no té feina és perquè no vol. Per tant, la renda garantida de ciutadania no suposa una modificació substancial d'aquella gent que ja és pobra, sinó que serà una manera de que sobrevisquin una mica millor, que no és poc, però no és prou. Seguint en clau de classe, cal exposar que la renda garantida de ciutadania no serà universal. És obvi si només serà per aquelles famílies sense ingressos i funcionarà amb aquest índex que ja s'ha dit i que també s'ha dit que des del 2010 que no es toca. Algú creu que amb 664 euros algú pot sobreviure?
Algú creu que una família amb més de 5 membres i amb 1.208 euros pot sobreviure? Altre cop, l'evidència. La renda garantida de ciutadania és imprescindible, però no és suficient. I és que no s'ha volgut acompanyar aquesta llei d'una reforma fiscal valenta. Tampoc s'ha volgut tocar l'impost de patrimoni. No s'ha volgut acompanyar aquesta llei de tota una sèrie de mesures que toquin privilegis, que la pobresa s'explica per la redistribució de la riquesa, s'explica per l'acumulació de la riquesa, disculpin, i se soluciona redistribuint-la. La pobresa no és un mal endèmic amb el qual no hi podem fer res. I acabo, presidenta. Nosaltres entenem que el que calen són polítiques valentes, orientades a la igualtat, a la dignitat i a la vida digna. Sovint, quan diem això, se'ns tracta d'utòpiques. Deia Gramsci, reflexionant sobre l'utopia, que un projecte socialista passava per garantir un ordre polític que fes possible la realització íntegra de la personalitat humana reconeguda a tota la ciutadania, i que això posaria fi, de facto, a tots els privilegis. Nosaltres aquí ens hi reconeixem. Senyora Veí, acabo. Exhaurit el temps. Sí, ens hi reconeixem i sabem que és possible. I acabem, a més, amb la Marina Garcés, que diu que en el capitalisme ja no se'n pot esperar cap vida digna. Gràcies. Gràcies, senyora Veí.